Ma chère mademoiselle, con profundo orgullo y un gran placer, le damos la bienvenida esta noche. Y ahora la invitamos a relajarse. Póngase cómoda mientras el comedor tiene el honor de presentarle su cena. ¡Qué festín! ¡Qué festín! ¡Un banquete de postín! Ahí está la servilleta, la comienzo y el traje, subduño. Hola, bon dia. Avui estem aquí novament a Calella, a l'Institut Bisbe Sivilla, amb els alumnes de primer de restaurant bar. I ens trobem aquí avui per fer una pràctica gravada, una pràctica que consisteix en un pelat de fruita, concretament unes pomes i unes taronges davant del client, en el que podria ser doncs, un bufet de postres, més per un restaurant tipus vegetarià o macrobiòtic. Si us sembla, ens anirem presentant els alumnes. Jo sóc Jordi Parés, sóc el professor. Doncs vinga, si us sembla, comencem. Àlex, David, aneu a buscar les pomes. I començarem per fer un pelat amb diferents varietats que trobareu, segons el client, el que ens pugui arribar a demanar. Si voleu, Arnau, Manel. Veieu que cada un ha agafat una varietat diferent de poma, cada un té les seves qualitats i seves característiques. Podeu començar, si voleu, amb la forquilla, punxar per la part del peduncle, el que seria la poma, i partir-la pel mig. Val. I ara en farem quatre parts. Si us hi fixeu, sempre és millor de partir la poma per al mig de la forquilla per evitar doncs, de que ens caigui la poma en dos parts i així seria més fàcil. Ara sempre mirarem de treballar amb elegància, posarem els tres talls de poma que no farem servir de moment, els posarem a la part superior del plat i començarem a fer la pelada pròpiament dita. Eliminarem la part del peduncle, de la part d'on hi ha la unió amb l'arbre, que serà la part que subjectarem amb la forquilla per poder-la pelar bé. Un cop hàgim eliminat aquesta part, procedirem a punxar a la forquilla per sota del cor. Ens ajudarem, si voleu, amb la cullera, per tal que no es mogui la poma i ens sigui més fàcil. Eliminarem l'altra part de dalt. Molt bé, David. I girarem la poma i amb mantenir l'elegància i un saber fer traurem doncs, el que seria la pell, evitant doncs, que ens caigui moviments bruscos, la pell sobre el plat, etc etc. També és important en aquest punt que anem mantinguent una mica una certa velocitat. És evident que el client no pot esperar eternament que li parlem la poma. Així doncs, la destresa en aquest aspecte també és important. Algunes indicacions per part del cambrer en el moment d'aquest pelat per no crear aquest sentiment de no estic fent res o estic pendent de simplement del cambrer, potser serien una mica agraïts per part de la clientela, com per exemple doncs, algunes característiques o algunes propietats del que seria doncs, la poma. Avui us presentem, juntament amb en Carles, doncs, com s'elabora una poma flambejada amb una salsa que és molt típica de França, molt semblant a la crepe sucette. Si us sembla, començarem. Primer de tot, abans d'encendre el foc, posarem la mantega sobre el sauté. Nosaltres anomenem en aquest tipus de paella amb coure, l'anomenem sauté, degut a la influència francesa i doncs, degut a aquest plat que és de França. Si en cas, on encendrem el foc ja i posarem dos o tres cullerades també de sucre i començarem aquesta elaboració. Si vols, Carles, vés agafant la forquilla i no tocarem res fins que no es comenci a caramelitzar el sucre, que és el que volem. En aquest moment és el que li conferirà al torrat del sucre el color final de la salsa, que és el que nosaltres pretenem, que sigui una salsa fosca.
si veiem en algun moment que algun tros es torna una mica massa, doncs podem anar-lo remenant per tal de que no ens agafi massa color. Veiem com es va desfent la mantega en aquest punt. I de seguida doncs, veurem com ens anirà posant el color torrat. No ho toquem, Carles, simplement doncs deixem que faci el seu curs. Aquí veiem com comença a agafar color i veieu que a la forquilla ja hem punxat una pell de taronja. Això, doncs, com bé sabeu, els soters, les paelles s'han de cuidar i ens donen dos avantatges. Un, per una banda, protegir el soter de les punxes de la forquilla i per altra banda, els olis essencials de la pell que ens conferiran un sabor més típic de taronja, no? Òscar, ens pots portar una mica de suc de taronja, sisplau? Que tenim allà a la nevera. Anem remenant, veieu aquestes puntes negres, això el que hem de començar a mirar és que no se'ns cremi massa i fins i tot, Carles, si en algun moment veiem que se'ns en va, doncs apartem del foc, tranquil·lament, sense... Pensem que això és una elaboració davant d'un client, per tant, el punt de cocció sempre ell el pot triar. És una llàstima també que no podeu sentir els aromes que s'estan desprenent, mantega, la mantega noisette, que en diuen els francesos. Anem remenant, ara sí, anem remenant-ho tot. Al mig també, pensem que el foc sempre és un foc petit, és un reixó, és un càmping gas, que en diem així vulgarment, i el foc es concentra tot al mig, en una cuina tenim el foc més dissipat amb tota la paella, en aquest cas doncs, ho anem remenant tot, Carles, al mig també, vale? Evitant que se'ns enganxi, i elaborant el que és el caramel. Bé, veiem com va fent la seva... En aquest punt, quasi bé no hi ha reducció, perquè no hi pot haver-hi reducció, perquè el que reduiríem, moltes gràcies, el que reduiríem seria aigua. Aquí tenim present que hi hem posat un greix, que seria la mantega, i un sucre que, d'humitat, hauríem de retirar el soter ara, perquè no se'ns cremés, més avall. Vinga, en aquest punt, ara, si em permets, estàvem veient que se'ns anava una mica això, Ho escalfem una mica d'aquesta punta i farem el que seria el flambejat. Escalfarem la punta de dalt del soter, ben calent, per poder fer el... Doncs en aquest punt no ens espantem, no passa res. A l'afegir-hi aquests licors el que fem és refredar la mescla i conferir-li sabors diferents al mateix moment que fem doncs una mica més espectacular doncs, el moviment. Anem reduint tot. És important doncs, cremar tot l'alcohol, Carles, perquè així hi afegirem una mica de suc de taronja per fer la reducció. Ara sí que busquem una reducció perquè el suc de taronja sí que té part d'humitat, que és això el que haurem de perdre ara, i per tant fer una salsa més espessa. Veiem aquest color avellanat que ha agafat degut a la torrefacció dels sucres, val? I ara anirem reduint aquesta salsa, esperant d'afegir-hi doncs, el que seria la poma per saltejar-la i per remenar-la dins aquest suc. Aquesta és avui un tipus de salsa, ens ha quedat una mica més torradeta. Segons el client, les preferències del client, doncs nosaltres podem jugar una mica, sabem quines preferències i quins gustos té, doncs ho podem fer d'una manera o d'una altra. Recordem que les elaboracions davant del client sempre seran doncs, unes elaboracions que es faran a sala amb clients més, amb uns serveis una mica més costosos, ja que la mà d'obra doncs, és diferent. Llavors el que procurarem és doncs, donar aquest tipus de servei. En aquest moment doncs, afegirem el que seran les pomes. Si els vols remenar tu, Carles. Mirarem de fer una cocció d'aquestes pomes, mirarem que no ens quedi massa cuita la poma per no fer una compota, que ens respecti sempre l'estructura. I en aquest punt, diguéssim que ja ha agafat el gust, podem parar el foc, el deixem aquí sobre mateix i podem abandonar ja la forquilla que ja no ens servirà per res, agafar el plat de presentació d'aquest postre. I Carles, tu mateix, si vols servir, jo t'aguantaré el soter perquè no ens caigui res i fem el servei d'aquest postre per al client. No hi hem afegit cap espècie, podríem haver afegit, doncs, per exemple, espècies com la canyella o qualsevol espècie que se'ns pugui acudir, ratlladura de taronja mateix, algun anís, fins i tot. Aquesta seria doncs, una mica més la poma saltejada bàsica amb la mantega suset i amb el flambeig. Molt bé, repassarem les puntes amb el lito, les taques que hi han quedat, les gotes. I
aquí podem fer la presentació d'aquest plat per degustar als nostres clients. Moltes gràcies, Carles, i ens veiem a la pròxima ocasió. Doncs bé, esperem que us hagi agradat aquesta preparació i aquesta elaboració davant del client. Ens despedim aquesta part del grup, que som més, però avui en representació doncs, ho hem fet nosaltres. Moltes gràcies i fins a la pròxima. Adéu-siau. Adéu. Que vagi bé. Suc d'unyó, canapé, especialité de chef, mueve el pato. ¡Qué delicia! Y la envidia gana los platos, el ballet. Va usted, esto es Francia, mademoiselle. Y cualquiera que se precie es bailarín. Es un menú de ensueño a disfrutar lo bueno del festín. ¡Gran festín de postín! ¡Gran festín!